EduHack és un taller de cocreació a gran escala i el que pretén és utilitzar tecnologies i metodologies de design thinking i cocreació per desenvolupar solucions pedagògiques per canviar l'educació i apropar-nos a el que ha de ser l'educació del futur. Jo crec que és un espai ideal per tots aquells que pensem que l'educació necessita un procés de transformació, d'innovació, de canvi. És una oportunitat de crear, de fer xarxa amb altres mestres, amb altres docents i participar en la creació, en la cocreació o dissenyar o prototipar alguna cosa, algun producte relacionat amb l'educació. Per mi l'EduHack és una oportunitat per trobar altres professionals, amb altres professors que tenen ganes de repensar l'educació, de trobar noves maneres d'arribar als nostres alumnes. Que els alumnes no només es formin a l'aula, sinó que vegin una mica el seu entorn i que, evidentment, estiguin en contacte amb les noves tecnologies en qualsevol àmbit, no només en les assignatures de ciències o matemàtiques o tecnologia. Cada cop tenim més gent amb ganes, veiem aquí una quantitat d'activitat increïble, amb idees boníssimes. Això és una cosa que ens plau molt i ens dona moltes energies també de cara a futur per poder seguir fent aquest tipus d'esdeveniments i per poder seguir també comptant amb la comunitat educativa per fer aquesta innovació que és tan important i tan necessària.